Avui estem al barri de Rocafonda, davant de l'Escola Bressol de Rocafonda, precisament per parlar d'un dels temes prioritaris en el nostre programa, l'educació. En fi, per això estem avui aquí amb la Carolina Huelva, la nostra candidata número 10 i mestra de secundària, per explicar-vos les nostres prioritats. Doncs comencem amb la nostra prioritat, que es tracta justament de la xarxa d'escoles bressol. La xarxa d'escoles bressol que tenim a Mataró és l'enveja de Catalunya, en el sentit que funciona molt bé i estem molt contents, però s'ha de dir que no és gratuïta i això comporta una sèrie de dificultats per moltes famílies de poder accedir a les escoles bressol. Llavors, el que volem fer és augmentar aquest número de places, primerament, i després, per poder avançar cap a la gratuïtat, primerament fer tarificació social, perquè les famílies paguin en proporció als seus ingressos. Continuarem lluitant i volem liderar la construcció dels edificis que estan pendents a Mataró. L'Institut de les Cinc-Sénies, primerament. Pensem que és important que es construeixi, avançar i que es quedi al barri, que sigui un atractiu del barri perquè sigui un institut de referència innovador, que es quedi, que la gent vingui a Rocafonda a estudiar a l'Institut Cinc-Sénies. Volem també que es construeixin els edificis que estan en llista d'espera, que són Germanes Bartomeu i l'Escola Joan Coromines. Volem que Mataró sigui pionera, pugui participar en un projecte pilot on les aules a primària siguin de 20 alumnes i a secundària siguin de 25. Aplicar les mesures antisegregació necessàries i que està dictant el pacte contra la segregació escolar al qual Mataró s'ha adherit al febrer en el ple municipal i que vol garantir que la ciutat sigui equitativa per tothom. Volem que Mataró pugui gaudir d'un batxillerat d'arts escèniques en un institut públic de la ciutat. Tenim un centre de formació professional referent, que és el Miquel Viada, i volem que així ho continuï sent i volem que hi hagi un pla de millora i adequació de l'edifici perquè li és necessari. L'Escola Municipal de Música de Mataró volem garantir que hi hagi un ensenyament de la pràctica d'un instrument musical en grup al llarg de 2 anys a tots els nens i nenes de la ciutat. L'equiparació salarial dels docents que estan treballant a l'Escola Municipal de Música de Mataró. Pensem que és important que hi hagi una seu, definir on serà i poder així també que sigui una seu de l'Escola de Música conjuntament amb l'Aula de Teatre de Mataró. Gràcies, Carolina. Si voleu conèixer més propostes, podeu consultar la nostra web www.encomupodenmataró.cat i trobareu les propostes completes de l'àmbit d'educació i de la resta d'àmbits. Seguim treballant per un futur per a tothom a Mataró. Futur per a tothom!